Què és el wifi? És un sistema de transmissió de dades sense fil, que usa ones de ràdio en lloc de cable. Per a què serveix? Pots connectar-te a internet en lloc públic sense cable. Com puc connectar-me a la wifi de Sant Feliu? Pots connectar-te amb un IDCAT, identificador digital online, que el pots aconseguir gratuïtament a l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat. Només cal que vagis amb el teu DNI. Hola, estem a la plaça de la Vila. El nom de la connexió aquí és plaça de la Vila. La velocitat de pujada són 1,8 megas i la de baixada 3 megas. I l'estabilitat aquí és molt bona. Estem al punt wifi del Palau Falguera. Velocitat de baixada 226 kilobytes per segon i de pujada 16 kilobytes per segon. Estabilitat de connexió dolenta i estable. Arr! Estem a Can Mallinat. El nom de la connexió és Mallinat. La velocitat de baixada són 2 megas i la de pujada 0,9. Aquí l'estabilitat és regular. Nom de connexió Tancaters. Velocitat de pujada 1,6 megabytes i de baixada 1,5 megabytes. Estabilitat de connexió bona. Hola, estem a la Torre del Roser. El nom de la connexió aquí és Torre Roser. La velocitat de pujada són 1,7 megas i la de baixada 1,8. Aquí l'estabilitat és molt bona. Ja sabeu, si us interessa, aneu a l'Ajuntament a informar-ho. Connecta't!